Després de milions d'anys d'adaptació dels organismes vius al planeta, ara nosaltres, l'Homo sapiens, ens preguntem sobre els nostres orígens i el nostre futur. D'on venim, què som i cap on anem són preguntes que es fa la humanitat i que tenen tantes respostes com pensaments hi ha. El coneixement de l'evolució de l'espècie és la base de l'existència de la persona que ens acompanya avui a l'espai l'entrevista del 324. Parlem amb l'arqueòleg Eudald Carbonell, director de l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social, catedràtic de Prehistòria de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i codirector del projecte Atapuerca. Hola, benvingut. Hola, què tal? De fet, l'acabem de treure d'una excavació, la seva indumentària ens ho diu, de l'abric romaní de Capellades, a l'Anoia. Què s'hi està fent ara exactament allà? Estem treballant a un nivell d'uns 55.000 anys com van viure els neandertals. L'abric romaní de Capellades, però que no sàpiguen, fa 100 anys que s'excava. És la primera excavació de Paleolític mitjà de neandertals que es va fer a Catalunya i que es continua treballant. I han fet algun descobriment important aquí? Trobem fogars. Possiblement en el món no hi hagi cap més excavació que s'hagin excavat tants fogars i per conèixer com vivien, com s'organitzaven els espais aquestes poblacions europees que van desaparèixer fa 25.000 anys. O sigui, és el lloc ideal per conèixer el que era l'estructura, l'hàbitat domèstic de l'espècie Homo neanderthalensis. S'ha trobat alguna resta d'Homo neanderthalensis? No. És molt curiós, si bé a Atapuerca n'han trobat milers, i és el jaciment que tenen restes humanes descobertes de Plistocè mitjà, a l'abric romaní de Capellades, no hem trobat mai una resta d'alumini que és responsable dels fogars. I com ho saben, doncs, si no han trobat cap resta? Perquè la cronologia que té normalment és una cronologia que està associada sempre a Homo neanderthalensis i a la part superior hi havia un nivell que era d'Homo sapiens, un nivell d'uns 35.000 anys. Però durant 35 metres hi ha diferents nivells, diferents ocupacions d'aquest gran apartament que era l'abric romaní de Capellades. Vostè és una persona que té interès per l'arqueologia des de ben petit, no? De fet, amb 10 anys, o amb 8, crec que ja recollia pedres i porta tota la seva trajectòria dedicada a això. Se'l coneix per moltes coses, però especialment per Atapuerca. Parli'ns d'Atapuerca, perquè ara abans d'anar aquí a l'abric romaní venia d'Atapuerca, no? Sí. Com està ara Atapuerca? Bé, a Atapuerca portem 33 anys. El projecte actual, que va començar amb l'Emiliano Aguirre, és un jaciment que ha fet 3 grans aportacions a la humanitat des de la meva perspectiva. És possiblement 2 espècies noves. Ara estem interrogant-nos sobre una mandíbula que va sortir el 2007, que ens pensàvem que seria del Montecèsor, i els microanàlisis diuen que no, que és una espècie que no l'hem pogut comparar, desconeixem quina és. És aquesta que estem veient ara aquí en aquestes imatges? Sí, aquesta és la famosa mandíbula de la cima de l'elefante d'1.300.000 anys, l'homínid més vell que hi ha trobat a Europa. L'altre gran descobriment ha estat el primer enterrament trobat així al món, i les imatges que estem veient ara, la grandolina, que es va trobar aquesta espècie, l'Homo antecessor, l'any 97, que també va ser una espècie nova. Neandertals i Homo antecessor són 2 espècies europees. I què en sabem de l'Homo antecessor? En sabem molt poca cosa, perquè encara que en tenim restes de 12 individus, són molt fragmentàries, i un maxil·lar, que va ser el que es va trobar espectacular, que tenia una capacitat craneal de 1.000 centímetres cúbics, és a dir, una mitja 300 menys que nosaltres, que en tenim una mitja de 1.350, que eren caçadors però també eren carronyers i que eren ja una societat organitzada, tot i que no coneixia el foc. Vivia per ara a la Maceta, però és possible que visqués a tota Europa. I l'Homo antecessor se sap d'on ve? Quin és el seu origen? Aquesta és una incògnita. Nosaltres pensàvem que venia d'Àfrica i, de fet, vam estar dient-ho durant molts anys. Ara també dubtem que no vingués d'Àsia. O sigui, en comptes de venir del sud al nord, vinguin d'est a oest. De fet, l'arqueologia és una ciència que evoluciona constantment, no? A mesura que van fent descobriments, teories que tenien les van modificant, com per exemple, vostè té la teoria de que les eines són les que fan la humanitat. Aquí comença la humanitat. Sí, jo tinc la teoria, que és una teoria compartida per altres arqueòlegs i més proposada molt antiga, que és que l'increment de sociabilitat humana és degut a la tecnologia. O sigui, el que ens diferencia els altres animals, bàsicament, és que necessitem la tecnologia per tot. I això ja fa molts anys. Però ara mateix l'Homo sapiens sense tecnologia no es podria adaptar.
I això com ho adaptaríem ara en els moments actuals que tenim tanta tecnologia? En els moments actuals hem fet la revolució científico-tècnica, que és una revolució que fa que la ciència i la tècnica estiguin a tot arreu en qualsevol tipus d'activitat humana. El que hem fet encara és socialitzar la revolució científico-tècnica. La socialització de la revolució científico-tècnica ens portarà greus pèrdides a nivell evolutiu fins que haguem metabolitzat aquest canvi i aquesta acceleració històrica en la que estem ara. Què vol dir que no ho hem socialitzat? Socialitzar vol dir generalitzar el comportament. Sempre els creixements importants intel·lectuals, socials i econòmics humans ve quan una descoberta que la té un grup passa a ser patrimoni de tots. Llavors, però perquè això passi, metabolitzar-ho, és dir, fer que això sigui socialment consistent, sempre porta problemes d'adaptació a l'espècie. Per exemple, la revolució industrial per metabolitzar van ser dues guerres mundials, directe o indirectament 200 milions de morts. Però després ja ha quedat socialment estructurat que l'estructura industrial forma part de l'evolució. La revolució científico-tècnica ens passarà el mateix. Fa 20 anys de la revolució científico-tècnica. Segurament d'aquí 25 anys s'haurà socialitzat i tot el món viurà la revolució científico-tècnica. Però per arribar aquí haurem de pagar un peatge evolutiu. De fet, l'estem pagant, un peatge evolutiu. Tot això que està passant, per exemple, ara a Londres, amb tots aquests incidents, aldarulls, violència, tensió... Estem pagant un peatge evolutiu, com tu dius, d'integració de la diversitat, que ens costarà molt integrar la diversitat. Estem pagant un peatge evolutiu dels canvis d'hàbits, d'adaptació humana, les noves adquisicions, i per socialitzar això, torno a repetir, per generalitzar, pagarem un peatge que ara comencem a pagar, però que segurament d'aquí 20 anys pagarem amb molta força. O sigui, segons aquesta teoria, el que està passant ara no és per problemes de migracions, ni és per problema racial, ni és per problemes de retallades econòmiques? No, el que està passant ara, òbviament, això forma part de tot aquest procés, el que està passant ara és que estem entrant en un coll d'ampolla evolutiu. En el coll d'ampolla evolutiu hi ha canvis importants. Hi ha caigudes demogràfiques per tornar a créixer després, hi ha crisis econòmiques, en aquest cas també està coincidint que nosaltres hem influït la tendència al canvi climàtic, etc. Per tant, això un desenvolupament molt ràpid amb una socialització no ben feta ens porta a problemes de proximitat importantíssims i que no sabem resoldre encara. De fet, l'entrevista l'hem titulat Aprendre del passat per preveure el futur. Amb el que vostè ha après durant tots aquests anys, quin futur preveu? És que jo he après tots aquests anys, i està molt ben plantejat el que tu dius, el que a la universitat ens deien feia quan jo estudiava, però jo penso que el nostre problema és que no sabem què volem fer en el futur. I si no sabem què volem fer en el futur és molt difícil analitzar el passat per extreure'n conclusions. Per tant, jo penso que una de les qüestions més importants actualment de l'espècie és saber cap a on volem evolucionar. I quan sapiguem cap a on volem evolucionar, podrem mirar en el passat com s'ha produït l'evolució i treure'n conclusions. O sigui, al revés del que pensava fa 30 anys. Ah, sí, ha variat el pensament amb això. Sí, he canviat. És a dir, jo pensava que era important el passat per saber què passaria al futur, i és al revés. Ara penso que és important plantejar-nos què volem fer com a espècie, perquè som intel·ligents i conscients i operativament molt hàbils, per mirar en el passat què ha passat quan hem fet les coses bé. I vostè com a individu, què vol per al futur? Com a espècimen desitjaria que la consciència d'espècie fos una cosa compartida i que això ens portés com a conseqüència d'aquesta consciència crítica a una solidaritat d'homo sapiens que evités els desastres que tenim a l'horitzó. I com es pot fer això? Perquè a nivell de teoria està molt bé, però com ens posem d'acord tota la humanitat? Aquest és el gran problema, no? Hem avançat moltíssim perquè s'ha socialitzat l'alfabet, el 60% de la gent sap llegir i escriure, hi ha milions de persones que investiguen sobre la biologia, sobre l'univers, sobre la nostra pròpia societat, però encara no som capaços de prendre decisions que puguin sortir dels processos de la selecció natural, que és un mecanisme que fa que hi hagi biodiversitat al planeta. I, per tant, pagarem car el fet que encara no hem après a prendre decisions i compartir-les com a espècie. De fet, vostè diu que estem en aquest coll d'ampolla que ens porta al col·lapse.
Un col·lapse, però de quines dimensions? Òbviament planetàries, no? La concurrència d'elements com els creixements demogràfics no ben establerts, la no distribució de l'energia, de la riquesa, el que estem actuant nosaltres influint en el canvi climàtic portarà unes conseqüències importants en l'evolució de l'espècie al planeta. És una visió molt catastrofista, no? És una visió pessimista. Pessimista. Però catastrofista no. Però, efectivament, les visions pessimistes poden desembocar a realitats catastrofistes. Amb el que ha après fins ara, sabem ja quin és l'origen de la vida? No. L'origen de la vida jo penso que és un dels misteris que hi ha encara. No. I, per exemple, sabem coses importants com l'origen de la nostra espècie, fa 200.000 anys a Àfrica. Jo crec que l'origen de la vida és possiblement, a nivell científic, un dels grans reptes que tenim encara com a espècie a fer. Sabem d'on parteix, de l'estructura fonamental, el pas de lo abiòtic a l'obiòtic, però és terriblement complicat trobar com un mateix moment zero de generació de l'univers. Són dos grans punts nuclears en el coneixement humà. De fet, quan es conegui, si es coneix algun dia l'origen de la vida, també podria ser el primer pas cap a que hi hagi vida en altres indrets que ara potser desconeixem. Bé, això és una altra qüestió important. Des de la meva perspectiva, jo penso que la vida és una cosa bastant comuna a l'univers. I la vida intel·ligent poder és menys, però la vida intel·ligent prové d'una vida que en principi té menys complexitat i que ha adquirit propietats a mesura que ha anat adaptant-se a la vida dels planetes i dels llocs on la vida és possible. Vostè també, quan parla, quan exposa el seu pensament, parla de humanització i homonització, amb U i amb O, i diu que encara no som humans. No, efectivament, l'hominització és el procés pel qual un primat com nosaltres té una sèrie de canvis anatòmics que el preparen, que, per exemple, tinguem un llenguatge i puguem comunicar-nos, que tinguem un cervell gran, etc. I l'humanització és com ens socialitzem, és com ens agrupem la banda, en tribus, en pobles, per fer l'espècie. I és una qüestió de tipus tècnic i cultural. Però sí que fem tribus, que fem... Sí, clar. Però per mi ser humà és una aspiració que té la pròpia espècie, el que estava dient abans, quan tingui consciència crítica, quan distribueixi la riquesa, quan la solidaritat sigui un element essencial i no circumstancial, quan l'espècie actuï amb un sol cervell col·lectiu, quan millorem el tractament, la interdependència entre nosaltres i després també la interdependència amb els altres animals i la biocenosi, que són els canvis que es produeixen en els éssers vius de la Terra. A nivell col·lectiu, això seria el que s'hauria de fer segons la seva teoria, però a nivell individual, cada persona com adquireix aquesta consciència crítica? Les persones, els espècimens, és com s'anomenen els elements zoològics, que som nosaltres, cada un de nosaltres, no som res sense un marc social. De fet, venim d'estructures preexistents, la progènie, els pares, les mares, els tiets, les tietes, els avis, les àvies, els amics, les amigues i tal. Nosaltres el que hem de contribuir a que la nostra consciència individual augmenti i creixi en un marc de la confiança general no tan sols de la teva família més pròxima, sinó de tota l'espècie. I la relació en el futur, si sempre ho dic, quan siguem més capaços, siguem més humans, més intel·ligents, segurament serà de l'individu respecte a l'espècie, de l'espècimen respecte a tota l'espècie. No farà falta tants intermediaris d'afecte, econòmics, socials, psicològics. Quan siguem més forts, més humans, menys dependents, com ara, del medi i de l'entorn, serem tan forts, possiblement, que ens podem relacionar d'espècimen a espècie. De fet, una també de les seves teories seria que quan arribi aquest moment segurament serem hermafrodites, no? El sexe ja no... La distinció de sexes ja no existirà. Això n'he parlat algunes vegades, fent projeccions. Si actualment, doncs, en els primats humans i els mamífers, la singàmia, que és
l'ovocit i l'espermatozoó, la fecundació, ha fet que existeixin dos sexes és perquè sense aquesta complementarietat no seria possible la nostra adaptació, tal i com som. I de fet el caràcter entre un mascle i una femella ve molt marcat precisament pels criteris sexuals que estan lligats als processos neurològics i hormonals. És per això que els homes i les dones som bastant diferents, tot i que són complementaris, tot i que tenim una intel·ligència molt semblant, però tenim propietats molt diferenciades que estan preparades per la selecció natural per les funcions que fem. A nivell personal, vostè com té el seu projecte, repte, somni, no sé com dir-li, de ser africanista i de no tenir agenda? Sí, és veritat. Ara avui parlava amb la meva secretària, la Vanessa, que a partir de l'any que ve torno, vull fer els meus 10 últims anys, vull tornar a Àfrica, vull fer africanisme perquè és l'origen de la nostra espècie, és l'origen del nostre gènere, el gènere Homo, i jo quan vaig a Àfrica sempre dic, fa poc vam tornar a Tanzània, que disfruto de l'efecte fundacional. Des de la primera vegada fa 30 anys, quan vaig anar a Kènia. Vaig tornar i durant molts mesos de la tornada només tenia al cap quan m'aixecava el despertar a la sabana africana, a la sortida de sol. I durant molts mesos em despertava amb aquesta imatge al cap, i això jo en dic l'efecte fundacional. Hi ha el sistema biològic... També n'hi podem dir enamorament, no? Sí, clar, però jo prefereixo més racional. Més científic. Més racional, que Àfrica està clar que és el nostre bressol, i alguna cosa en la nostra memòria del sistema, el sistema biològic, que ho té emmagatzemat. Per això hi ha gent que sentim aquest efecte fundacional. Per això ens interessa investigar. Vostè creu que a partir de l'any que ve aconseguirà no tenir agenda i poder gaudir de tot això? No tenir agenda serà molt difícil, però el que procuraré és que l'agenda estigui més dirigida al que vull fer i no al que he de fer. En aquests últims anys, fer els museus de l'evolució, treballar, fer l'Institut... A Atapuerca, aquest museu que van inaugurar l'any passat. O ser director general de la Fundació Atapuerca, que també soc... En fi, m'ha provocat, o fer créixer l'equip, m'ha provocat aquesta dicotomia entre el que és la gestió i la recerca. I ara vull tornar a la recerca. I com a repte professional, personal, què li agradaria trobar de tot això que vostè Jo excava? sempre dic que soc un gran afortunat. He trobat totes les espècies que hi ha a Europa i això no és una cosa molt comú a la vida d'una persona. Tota aquesta espècie enya, que no sabem què és, que té 1.300.000 anys, hem trobat Homo antecessor, he trobat Homo heidelbergensis, he trobat neandertals, he trobat Homo sapiens. O sigui, he tingut la fortuna, la immensa fortuna de ser un espècimen singular, la meva espècie, i poder gaudir de descobrir tu mateix tot l'arbre filogenètic de l'evolució humana. També m'agradaria trobar els que hi ha a Àfrica. Molt bé, doncs li desitgem molts èxits, molta sort i que aconsegueixi el seu somni d'anar a Àfrica i descobrir el que vol trobar. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Espai l'Entrevista, Eudald Carbonell. A vosaltres.